Alandete retira la seua candidatura de Compromis Gandía, pero seguís en cara en la formación. El churá popular declara culpable al acusar el crimen de un confrario a Gandía. Ja li ho anunciava a Ràdio Gandia a ser aquest matí i ara sí que és oficial. Josep Alandete ha anunciat en roda de premsa que retira la seua candidatura a les primàries de compromís. Segons Alandete, el procés no anava a ser del tot democràtic ni en igualtat de condicions. Segons s ha relatat a Alandete, hi ha diverses situacions que li han portat a prendre aquesta decisió. La primera, que ja en el 2021 se'l va convidar a no participar en aquest procés. En el 2021 el portaveu de del bloc i compromís em diu que que no volen que repetisca a la qual cosa jo dic que tots els afiliats tenen dret a, òbviament, a, a presentar-se. La segona és que, malgrat la seva insistència i haver-se creat la coordinadora de pro-primàries obertes, finalment el procés de primàries no, no va estar obert a la ciutadania, sinó sols als militants. És més, l'ANDT ha detallat que part de compromís va aprofitar la informació privilegiada sobre els terminis per afiliar a nous militants, un avantatge en la qual ell no va comptar. Quina és la meva sorpresa quan a les 8 i mitja del 6 de setembre m'arriba un missatge informant-me que s'havia acabat el termini per afiliar a militants i que suposadament, presuntament, a algun sector, a Gandia i a Torrent, tenien informació privilegiada de quan s'acabava el termini i l'havien aprofitat per a inscriure un nombre considerable d'afiliats. Per tot això, ha decidit retirar la seva candidatura abans que comencen les votacions dimecres que ve, 8 de febrer. A l'AMDT sí que ha insistit que no abandona iniciativa ni compromís i que encara hi ha de temps fins al pròxim 4 d'abril per arribar a un acord de cara a confeccionar la llista electoral de la formació. Seguiré treballant per això. Mm? Això és un treballaré per Gandia, en qualsevol opció, i no descarte i no descarte podrà arribar a un acord, en compromís amb el sector clar, fins al 4 d'abril hi ha de temps. Segons a aquesta situació no afectarà el pacte de Serpis ni el funcionament del govern local, el que queda de legislatura. Sobre aquest assumpte s'ha pronunciat la que passa a ser l'única candidata de compromís en el procés de primàries, Alicia Izquierdo. La nacionalista ha assenyalat que ha sigut una sorpresa, però que el procés de primàries continuarà amb els terminis fixats. moltíssimes gràcies. Sobresalta ahir diumenge en el centre de Gandia després d'un incendi en un habitatge en l'Avinguda d'Alacant que s'iniciava al voltant de les 12 del migdia. El foc afectava el menjador de l'habitatge que quedava totalment calcinat per la virulència de les flames. Un incendi que obligava a mobilitzar a tres dotacions del Consorci Provincial de Bombers de València del Parc de Gandia i Oliva, així com el sergent de Gandia. Per sort, les persones que es trobaven en aquest moment a l'interior de l'habitatge van poder eixir pel seu propi peu abans de l'arribada dels bombers, qui donava per extingit l'incendi a les 13 i 10. El jurat popular ha declarat culpable per unanimitat a l'acusat del crim d'un confrare de Gandia, que es devenia el passat 10 de febrer de 2021. En el veredicte no s'accepta la idea de la participació en esfeig d'una tercera persona, ja que totes les proves d'ADN, la sostracció d'un vehicle i l'ús de les targetes bancàries de la víctima apunten al ciutadà panameny que finalment està declarat culpable. En el veredicte es deixa clar que el sexagenari que fou mort no va tenir possibilitat de defensar-se i que l'acusat li va colpejar al cap. No obstant això, el jurat popular no emet un dictamen sobre la causa del mòbil del crim, sobre si existeixen causes personals que van moure el processat a actuar d'esta manera, o si bé ho va fer per a robar a la víctima. I encara que estiguem a 6 de febrer, a Gandia... Ja estem en falles! Així ho anunciava la fallera major de Gandia Marta Millet durant la crida que van protagonitzar el dissabte davant una plaça major abarrotada per centenars de fallers i falleres. Marta va advocar durant el seu discurs per una Gandia diversa i plural. La nostra ciutat local és acollidora i inclusiva, és diversa i plural. Tots tenim cabuda i visualització respectem els col·lectius minoritaris que ho mereixen, sigam solidaris i empatitzem amb els demés. Fer el contrari ja no té ningú sentit en aquest segle XXI global i heterogeni. Per part seu, a la feiena matxona infantil Maria de Sant Felis reivindicava una festa en la qual es tinguin en compte els més menuts. Tenim la responsabilitat de pintar un camí on tots junts ens agafem de la mà com a germans i cridem que les falles ja han començat i que volem compartir-ho amb tots els veïns i veïnes dels nostres barris. Calde de Gandia, José Manuel Prieto es va dirigir es també als es que fallers i falleres en les quals considera les falles de l'esperança. L'any passat vos convocàvem a les falles de la normalitat i enguanyem hem d'obrir una nova pàgina, hem d'obrir les falles de l'esperança. Som una gran ciutat perquè sabem superar units les adversitats. Som una gran ciutat perquè respectem les idees dels altres, amb la pluralitat, la convivència i la germanor dels casals. I som una gran ciutat perquè edifiquem, després dels moments de dificultat, les millors pàgines de la nostra història. Això va ser la crida, però abans la periodista Carmen Berzosa va protagonitzar el seu prego des de la Torrassa del Pi de Gandia. Falleres i fallers, gandians i gandianes, saforens i forasters, per ordre del senyor alcalde, manament del president i beneplàcit de Marta i Maria, les nostres falleres majors, tant si ens seguiu, ací per la ràdio, la tele, al carrer o per internet, presteu atenció al que us dic i no sigueu impertinents. Que si les xirimites no m'ofeguen i sona bé la xiula, i si no, no us preocupeu, eh?, que tinc una bona piula. Quan és 4 de febrer a la Torrassa del Pi, el pregó faller comença. D'aquesta manera, la ciutat comença les festes josefines del 2023. I encara centrats en l'actualitat fallera, el Museu Faller de Gandia acull este divendres, 10 de febrer, la gala de curtmetratges fallers. Els coneguts fedes lliuraran en una cita que serà retransmesa com cada any per Telesafor, a partir de les 20.30 hores. En esta ocasió, l'humor tindrà una important presència en la gala, ja que la velada estarà amenissada per l'actuació de la monologuista Carol Tomàs. Les entrades es poden adquirir ja al preu de 4 euros en taquilles. Com ja ha ocorregut en els últims anys, els audiovisuals que s'han presentat es caracteritzen per l'alta qualitat. Són diverses categories les que contenen premi, i de fet ja s'han donat a conèixer els nominats a cadascuna d'elles. El divendres a la nit serà el moment en què eixirem de dubtes de quina falla de Gandia s'alça amb guardons tan prestigiosos com el de millor direcció, millor comèdia, millor guió, Fede a la millor actriu o el de millor actor. El Partit Popular de Gandia ja té director de la campanya electoral. Serà Juan Pellicer, qui en el seu moment va ser director de comunicació i cap de premsa del candidat a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, durant la seva època de conseller, així com quan va estar al capdavant de la delegació de govern. Juan Carlos Moragues ha destacat que l'ha triat per la seva professionalitat i confiança perquè dirigisca un projecte que vol liderar amb ambició, humilitat i proximitat. pargua Juan Pellicera explicad que el seu repte es que el candidato del PP se convertisca en el próximo alcalde de Gandía. Eh, la campaña electoral la quiero enfocar con dos notas o con dos aspectos que para mí son muy importantes. en primer lugar, ambición y en segundo lugar humildad y cercanía. Se ha de trabajar mucho por parte de Carlos y sobre todo aquí, bueno, mi trabajo va a ser que, que Carlos sea el próximo alcalde de la ciudad de Gandía y, y creo que lo vale. Es una persona que quiere mucho a, a su ciudad. La Rechidoría de Salud Pública del Ayuntamiento de Oliva inicia el proyecto de remodelación de la accesibilidad del centro sanitario de Jaume roch. El projecte que s'està executant té per objectiu eliminar les barreres arquitectòniques en l'accés a les instal·lacions sanitàries situades a carrer 9 d'octubre. Recordem que aquest entorn es troba deteriorat urbanísticament, amb excessives rampes, escosseis en mal estat i voreres mal acabades, per la qual cosa es planteja un canvi radical. Així doncs es compliran tots els requisits necessaris per a l'eliminació de les barreres arquitectòniques. A més, dins dels treballs previstos, s'actualitzaran els imbornats necessaris per a que la recollida de les aulles pluvials de superfície es realitzi sense problemes i es connectarà amb un nou col·lector. Amb això, un problema històric quedarà finalment resolt. Seguidament es col·locarà el vial nou amb els nivells que marquen les voreres perimetrals. El període previst per a l'execució d'aquestes obres és de tot just tres setmanes.